Es presentava al camp de la Vila l'equip amb millor ratxa de les últimes jornades, el grup 1 de la segona catalana. El Bescanó feia 11 jornades que no perdia. Però per acabar l'any no va ser capaç d'allargar la ratxa i el Camprodon va aconseguir una victòria de prestigi. Doble aturada de Sergi a una porteria, mentre que Sama, amb un xut llunyà i Bassols van estar a punt de fer l'1-0 per al Camprodon. En una jugada embolicada a l'àrea local, el Bescanó va acabar enviant una pilota al travesser. Faltava contundència. Sergi va treure una bona mà per refusar un xut de Gerard. Nova doble intervenció de mèrit del porter local que despertava admiració entre el públic. El gol de Coromina va arribar just a l'acció posterior d'un xoc entre un jugador local i el porter del Bescanó. Era el minut 37 de partit. Nervis des d'un bon principi a la segona part de l'enfrontament. El Bescanó va insistir, però sempre que rematava entre pals es trobava amb el bon fer de Sergi, un dels millors de la tarda a Camprodon. Els de casa van estar a punt de sentenciar amb un xut de falta. Hem sent molt intensos, sabíem que havien de ser així els 95 minuts que durés un partit. Ho hem set, hem treballat molt bé, hem intentat estar junts, hem intentat fer mal per bandes, hem aconseguit, ells també han tingut alguna ocasió, el porter nostre ha estat molt, molt encertat, però els jugadors han treballat molt, ho han cregut i felicitar l'equip perquè han fet un partit molt complet i molt bo. Era important, acabar l'any bé era important, jugant a casa i bueno, donar ànims. I, bueno, de fet, l'equip està treballant molt bé, estava fent un bon treball darrerament i, bueno, i sí, moltes ganes de que ara descansar una miqueta, carregar piles i engegar l'any nou forts i desitjar a la família de Camprodon unes bones festes i això tornem a ser aviat per aquí. Sí, senyor. Just quan crec que estàvem millor i el Camprodon físicament havia baixat una mica, amb una errada nostra bueno, i un bon gol del Camprodon, 1-0. Al final està una mica dolgut perquè crec que si el Camprodon és millor està perfecte que guanyi, però crec que ha sigut molt... Bueno, tot això que també forma part del futbol, però que a mi no m'agrada, de perdre temps, pilotes que no hi eren, canvis de temps... Al final sé que forma part d'això, però no m'agrada. El Guíxols serà el pròxim rival del Camprodon el segon cap de setmana del mes de gener. El Bescanó jugarà contra el Porqueres.